Vale, llavors, ara començarem a obrir un espai que n'hi han dit conversa. Aquest espai significa que podeu seguir esmorzant tranquil·lament i també amb una antena posada. En aquell escenari ara hi tenim l'Alba Ocanya, la Ita i en Francesc per parlar una mica del Fem Garrotxa. Llavors, aquelles persones que heu començat a sentir Fem Garrotxa i teniu interès en entendre més què és això, de què es tracta, com està, en quin moment està, doncs us convidem a que us apropeu una mica i començarem aquest espai converses. Merci. Ja s'anirà apropant. Ho expliques tu o què? Sí. Bueno, escolteu, com que tots teniu molta feina esmorzant, nosaltres ens han dit que havíem d'anar fent conversa. Ens coneixem i és com molt avorrit, ja ens ho hem dit tot. Per tant, el que ens agradaria o que ens faria gràcia és que interactuéssim entre nosaltres i vosaltres amb el projecte. O sigui, el Fem Garrotxa és un projecte que l'Alba us en farà 5 cèntims de què va, però ens agradaria poder interactuar amb vosaltres. Us veig molt posats en el tema esmorzar. No sé si això serà bo o no, però bueno, en tot cas anem fent, no? Vale? Fem això, doncs 5 cèntims. Potser ja s'ha anat mencionant, no?, en diferents moments això del Fem Garrotxa, no?, però és aquest pla estratègic participatiu del Garrotxa, Acció 2020, Horitzó 2030, no?, que tot aquest rotllo pels amics Fem Garrotxa, per nosaltres i fer-ho fàcil Fem Garrotxa. Un pla plantejat sobre els objectius del desenvolupament sostenible, no?, com fer la nostra comarca sostenible al llarg del temps i vista des de totes les perspectives, no només l'ambiental, no?, que potser és la primera cosa que ens ve en ment quan parlem de sostenibilitat, la sostenibilitat ambiental, però també, no?, com millorar els drets de les persones, com potenciar l'economia però d'una manera sostenible i com tenir unes institucions i un sistema, sobretot, que ara parlàvem, no?, un sistema de l'administració que pugui ser àgil i que pugui donar resposta a les necessitats de la població. Inicialment, no, aquest procés, com deies, es planteja en base als objectius del desenvolupament sostenible, no?, a base d'unes taules participatives, enquestes, entrevistes i moltes altres activitats que es van realitzar, no?, i en surt aquest document, però Francesc, això parteix d'un petit encàrrec que ens va portar tota aquesta feinada, no? Bueno, lo de petit és un eufemisme, és un encàrrec del president del Consell Comarcal, quan va començar el seu mandat, aquest últim mandat, no aquest que estem ara o que començarem ara, sinó l'últim, va proposar de fer un pla estratègic per acabar tinguent un sistema de participació i un sistema de coordinació i d'exposició d'idees i d'esperances de la gent que no ens portés a barallar-nos cada vegada que hem de prendre una decisió gran. Hem de fer una carretera, posaré els exemples típics de la comarca, hem de fer una carretera, hem de fer una depuradora, l'abocador se'ns acaba i no sé què hem de fer, i ens posem a barallar-nos entre nosaltres perquè ningú vol l'abocador, la carretera xafa un tros de territori, etc. I ell el que deia era dir, escolta'm, per què no som capaços de sentar-nos, de discutir el temps que faci falta que haguem de discutir, de posar-nos d'acord més o menys i de ser capaços cada un de nosaltres de perdre alguna cosa pel camí, però arribar a un consens i a una proposta conjunta. Clar, jo com va fer aquest plantejament li vaig dir, escolta'm, això que m'estàs dient, jo no veig que sigui un pla estratègic, jo plans estratègics de la comarca, desgraciadament, n'he fet, ho he ajudat a fer-ne 3, els tinc tots, o els tenia, ara ja no els tinc, els tenia tots a l'oficina bruts de pols, i li vaig dir, escolta'm, si el que busques és un pla estratègic, digue'm quin vols, l'1, el 2 o el 3, el desempolsarem, li canviarem la caràtula i la data, i serveix exactament igual. Perquè com els fèiem els plans estratègics, o com els hem fet a la nostra comarca fins a aquesta aventura, diguem. Els fèiem reunint els suposadament 15, 16, 20 persones més intel·ligents del territori. Suposadament, I això també portava associat un problema de contextualitzar tota la representativitat política del nostre territori.
Vol dir que aquest suposar que eren els 16 més intel·ligents quedava mediatitzat perquè havien d'estar representades totes les sensibilitats polítiques, diguem-ho així. Val? I es tancaven en una habitació, jo en aquests casos feia d'amanuense, anava escrivint el que sortia, però quan acabaven de dir tot el que se'ls acudia, que eren moltes coses, evidentment, algunes de molt interessants, la gent s'aixecava, sortia de l'habitació i marxava. Enquadernàvem el pla i allò ja era una responsabilitat de l'administració. I qui ho ha de fer? L'administració. I vosaltres no esteu executant el pla que vàrem proposar. Aquí és on amb el president li vaig dir aquesta no pot ser la manera de fer, si anem així ens equivoquem perquè no funciona d'aquesta manera. Per tant, el que proposo és que ho fem d'una manera participativa. I d'una manera participativa és com ho hem anat fent, és a dir, vam crear un primer grup de treball només amb 7 persones que érem uns quants de l'administració pública, poquets, algun empresari, algun activista social i algú de l'economia aquesta que se'n diu alternativa, per dir-ho d'alguna manera, i aquesta gent ens vam dedicar a definir la metodologia. Jo crec que el més important que té el FEM Garrotxa no són ni els propòsits, ni les accions, ni els reptes que enfoquem, són importants per nosaltres perquè són les que vol la nostra gent del territori, els han triat el nostre gent del territori, però no són importants per ser. A Valls, que he sentit que hi havia algú de Valls, triaran els seus i a Matadepera triaran els seus, només faltaria. El que és més important és que hem acabat articulant una metodologia que a pesar que el títol aquest tan llarg que ha llegit l'Alba diu 2020-2030, no s'acaba el 2030 tot això, sinó que té una perspectiva de començar a veure algun fruit, i ara que ningú s'espanti, en el termini d'una generació, 20 anys, 25 anys, perquè el que estem intentant és canviar la manera de governança o la forma de governança del nostre territori. I aquesta és l'essència final de tota aquesta història. La veritat és que la metodologia existeix, l'eina de control i d'avaluació i de gestió existeix, el que no sabem és com ho farem. Ara parlàvem amb la Ita, jo crec que tu, Ita, ja pots dir el que hagis de dir en aquest moment, perquè si no parlaré només jo, sobre aquest tema, que és dir com ho farem. Tenim el com, sabem què volem fer, tenim un document fantàstic, maco, però com ho hem de fer? El meu criteri és un, el de la Ita en serà un altre, però en tot cas d'això tracta aquesta pel·lícula i aquesta aventura, que és de dir com ho fem entre tots per posar-nos d'acord, per articular com hem de seguir avançant. Ell és l'entès, diguéssim, quan ja hi va haver-hi aquest pol més tècnic, ens van demanar una sèrie de gent, quan ja hi havia Resilient i que per tant tenia molt clar quin era el procés per fer tot això, perquè sense ells el procés hagués estat una calcamonia de tot el que s'anava fent, per tant és allà on es trenca, jo penso, la manera de fer les coses, i una mica si heu estat a la xerrada de l'Èrica, va aplicar el que ha explicat a la xerrada. És a dir, va agafar un grup de gent molt heterogeni, volgudament heterogeni, i perquè ell ho ha dit, no? Si en tenim molts però són iguals, la cosa no va, i ens van demanar que féssim, espera't, que això m'ho he d'estudiar, comissió de seguiment i avaluació, que jo cada vegada que diuen el nom m'ho he d'estudiar. Però en tot cas era molt senzill. El que ens demanaven era que totes les passes que s'anaven fent fossin el màxim de democràticament participatives. I aquí sí que canvio el nom, que normalment parlem de participació i democràcia, i jo crec que ells van fer un pas i van dir-ne democràcia participativa. És a dir, el que buscaven era que aquest què s'havia de fer a la comarca, més que el com, el què s'havia de fer, hi hagués participat el màxim de gent heterogènia. I sempre a la comissió, de totes les trobades que van fer, la pregunta era la mateixa. Hem preguntat a prou gent, ho hem preguntat d'una manera que tothom s'hi senti inclòs, això que ens han dit ho hem traslladat bé sobre el paper, i aquest vetllar perquè realment fos democràtic i participatiu, en si, jo penso que va ser un aprenentatge. I això ja empalmo amb el que hauria de ser la cosa, perquè tal com diu ell, això està escrit. Bé, deixo una altra cosa. Hi havia un punt important, anterior a tot això, que era l'Observatori de la Garrotxa. I penso que aquest és un punt clau
de passat i de futur. Jo penso que tots els processos han de tenir un passat i un futur. No pots deslligar-los. Han de tenir una correlació tranquil·la, a vegades molt espaiada, d'altres molt més correlativa per entendre'ns, però ha de tenir les dues parts. Per tant, en el passat jo penso que hi havia unes trobades també per aquí que van anar molt bé, pedagògicament. Jo vinc del món de l'educació, per tant, sempre iré per allà mateix, que és l'única cosa que hi entenc una mica. I, per altra banda, hi havia l'observatori. L'observatori el que buscava és, a partir de dades, observar. Què passa? Que quan tu observes la realitat, normalment les dades les treus de l'administració que ja posa una mirada concreta. És a dir, totes les administracions funcionen per dades perquè les han de donar i també les busquen, però quan les busquen tenen una mirada molt clara de què buscarien. Per exemple, en educació busquen resultats competencials, però busquen resultats, o el número de gent que s'ha matriculat, o el número de gent que ha tingut èxit. En tema de medi ambient no m'hi poso perquè en sap molt més ell que jo, però també. I en tema d'administracions, ara els alcaldes en parlaven, també hi ha unes dades econòmiques. El que costa és canviar aquesta mirada de l'observatori. Primer costa trobar les dades, moltíssim. Després costa elaborar-les i llavors finalment costa donar-hi una altra mirada. Per tant, ho dic perquè en el Fem Garrotxa hi ha una part que per mi és important i que la veig diferent d'altres plans estratègics que he vist, que és el tema indicadors. És a dir, ja els ODS fan que tinguis una mirada diferent, això és important, per tant l'estructura jo penso que és diferent a altres plans estratègics, sense conèixer gaires, però penso que és diferent. El tema de funcionar per reptes i per objectius també penso que és diferent, però sobretot penso que hi ha una voluntat explícita de fer una revisió, de fer una avaluació i per tant busco uns indicadors. Què passa? Que estàs posant una cosa nova amb una estructura vella. I això costa molt, costa moltíssim. Per tant, ara ho dèiem, no? Jo penso que el què s'ha fet, el que no tenim clar és el com. I aquí és on hi ha la preocupació. Jo dic que poder ara, si voleu, prem un moment i ens pregunteu coses d'allà on estàvem i després podem parlar d'altres coses, no ho sé. Sí, jo crec que és això, no? Hem fet un mini resum de la feina que s'ha fet, està tot online, disponible, i ja que era un espai converses, no? que vosaltres també poguéssiu conversar amb nosaltres. Poder els hem trencat l'estructura perquè inicialment no era així la idea, però som així. Però tenim confiança per fer-ho i us passem els micros ara a vosaltres. Vinga, animeu-se. Bueno, ara ja esteu tips, ja està, és difícil, Jo és que la meva pregunta anava una mica amb el com, no? Perquè a mi particularment és el que em preocupa ara, no? Havent participat en el procés, en tot allò que ha sigut possible, per mi ara la preocupació és, i això com ho implementem, com fem que sigui un element de canvi per la comarca, que no quedi en un calaix i que vagi agafant pols, i com això, no? Com fem que tot aquest procés que ha sigut molt interessant, molt ric d'aprenentatge i així, ens ajudi a transformar la comarca cap allà on hem dit que volíem anar. No? Jo crec que aquest és el gran repte ara mateix. A veure, és veritat que és el gran repte. De totes maneres, el que hem dit des del primer moment, primer moment, és dir, què ha canviat d'aquest respecte als anteriors? El que ha canviat és que el que busquem és que sigui la gent el que faci. La gent va venir a les taules i va posar sobre la taula les seves aspiracions, les seves visions de futur, etc. Molt bé. Doncs tots els que varen venir i els que no van venir, que tinguin aquestes aspiracions, han d'ajudar a posar els colzes, a remengar-se i començar a treballar. Això és lent, molt lent. Jo he dit 20 anys o 25 anys. És lent, no ho farem demà passat. Nosaltres no irem endavant. No irem endavant. El nostre compromís és mantenir viu l'observatori, com ha dit l'Aïta. Per què? Nosaltres venim del món... Nosaltres, l'Aïta no tant, però nosaltres venim del món de la ciència. I el que sabem és que sense dades el que fem és brindis al sol.
Per tant, el que fem és recollir dades i posar-los negre sobre blanc i ensenyar-los cada any. I intentar ser el màxim de transparents i el màxim de equànims possible. I són aquestes les dades les que han de permetre que la gent s'animi, es desanimi, proposi, faci, digui i treballi en benefici de la col·lectivitat, que és en benefici de cada un. Val? Aquesta és la visió. De com ho farem? Jo no ho puc dir-ho, no ho sé. No ho sé. Nosaltres tenim una idea, la metodologia que hem generat té una proposta sobre això, que és la creació d'uns custodis de cada un dels objectius. Algú ha de sortir i dir, abanderar-se i dir, escolta'm, a mi m'interessa molt, com tenim uns custodis en aquest moment de la justícia regenerativa. Ha estat una sèrie de gent. Jo, si m'ho haguéssiu preguntat al principi dels 21 objectius que tenim aquí escrits, quin és el que tirarem primer endavant, mai s'hagués acudit la justícia regenerativa, però van sortir 4 o 5 persones parlant d'això i estaven entusiasmats, i estan molt entusiasmats i han tirat endavant aquesta història, i estan fent coses. Hem aconseguit unir i fer conèixer que ja és molt els jutges de pau de la comarca. Curiosament, els jutges de pau no es coneixien entre si. Hi ha un procés amb els Mossos d'Esquadra, amb advocats. Per tant, això està caminant. Ara necessitem un altre que parli d'infraestructures. Tothom parla d'infraestructures, però quan dius, vale, sentem-se. Quan parlem d'infraestructures hi hem de tenir els empresaris, hi hem de tenir... Oh, no, és que els empresaris només volen camions grossos. Escolta'm, també hi han de ser-hi, també hi són. Per tant, és això, com ho hem de decidir nosaltres. Nosaltres, ciutadans, hem de decidir com. Jo abans he sentit els alcaldes que parlaven que l'administració a vegades té aquesta visió del funcionariat que no s'atreveix o que no sé què. És veritat, però és perquè nosaltres deixem... Jo he estat funcionari, he estat treballador de l'administració durant molts anys. Per què té aquesta actitud? Home, perquè ningú ens demana responsabilitats de res. Però jo quan estic treballant a l'administració estic treballant per vosaltres, em pagueu el sou vosaltres. Per tant, tinc un client, deixeu-m'ho dir així fàcil i ràpidament. Per tant, necessitem gent que s'animi, no us veig animats. Sobre el tema aquest, que ell diu, que ens veiem poc, per tant hi ha coses que estem d'acord i coses que no ho sabem si estem d'acord perquè no ens hem vist. Clar, això té una gran complexitat. Quan tu, Èrica, parlaves, ja saps que jo sempre vinc al meu terreny, parlaves del cargol, de l'espiral, aquest que fa un canvi. I m'has fet pensar molt en el que són els processos d'aprenentatge. Clar, demanar a tot un col·lectiu que de cop canviï i de cop digui, uita, jo em llenço, això és molt difícil. O sigui, lo lògic és que el fem Garrotxa, el que passi ara, és lo tradicional. És a dir, ara hem d'esperar, com que hi ha les eleccions, hem d'esperar a veure què diuen els polítics. Això és lo lògic, és lo tradicional, és el que hem fet sempre. Perquè és la nostra manera, és tal com hem crescut, és la nostra cultura. I que no és ni bona ni dolenta, però és la nostra. S'ha fet un procés participatiu, un cop s'ha acabat el procés participatiu, s'ha de portar a qui representa que entre tots hem triat i per tant ho han de fer-ho. I per tant està seguint aquest procés matemàticament, perquè era el que tocava. Es produirà un canvi o no es produirà? Això depèn. Això depèn de si ho volem. És a dir, si segueix el seu curs, el que passarà, perquè és el que ha passat tradicionalment, és que s'esperarà, s'encarregarà i es tornarà a repetir el mateix procés. És a dir, es buscaran unes persones tècniques que hauran de desenvolupar uns objectius, es perdran poder els reptes, amb uns indicadors que seran molt difícils de trobar perquè no hi són, molts d'ells, i veurem si tenim uns recursos que ens afavoreixin això i si l'estructura que tenim, això se diu o no, i retocarem aquesta estructura i tornarem a més de lo mismo. Això és el procés que si no hi ha cap canvi farà, perquè és el que tots els plans estratègics que jo he vist fan, siguin de l'administració, siguin de no sé qui, siguin de no sé quantos. El que fa que això canviï
és aquesta cultura democràtica participativa i és aquesta espiral d'aprenentatge. És a dir, quan tu aprens, normalment el que passa és que fas una diagnosi. Després fas com una recerca d'informació, no vol dir que la busquis al Google, recerca d'informació vol dir això que estem fent. Vale? Després el teu cervell, connectivament, necessita ordenar-la, estructurar-la, vale? I donar-li la validesa del que has fet. I finalment has de poder-la transferir, és a dir, l'has de poder col·locar en un espai absolutament diferent de quan tu el vas crear. Només es produeix aquest aprenentatge temps després, això no passa en 3 dies, vale? Sinó passa en 2, 3 i a vegades en anys. Vale? Si el col·lectiu aquest aprenentatge no el pot fer amb un acompanyament, és molt difícil que ho faci de nou. Per tant, tu, Eli, quan preguntaves educativament com s'ha de fer, jo penso que s'ha de fer al llarg de la vida, vale? No és només de petit, vale? De petit fas aquests cargols però els fas petits, de gran ho pots fer igualment, vale? Però ho has de fer en comunitat, això és un hàndicap que tens, o no? I l'has de fer volgudament. Llavors, quan explica la part aquesta de resiliència, que explica el camp aquell, hi ha una prova pedagògica que tu fas el cercle de l'infinit i fas passar un cargol. I el nen s'ha d'imaginar en cada posició on està. Hi ha un moment que el cargol va de cap per avall. Per força. Quan tu vas de cap per avall, que és el problema que tenim ara, són les dues puntes, et sents molt incòmode, perquè penses que la gravetat, el que sempre has fet, se t'emportarà. Llavors, què és el que fa que tu canviïs i passis a l'altra part? Que algú t'acompanyi. Per tant, de mateixa manera que s'ha acompanyat tot aquest procés, que és una part de l'estratègic, jo penso que s'ha d'acompanyar el procés que d'allò. Que arribarà a fer això? No, no hi arribarà. Això jo crec que tots en el nostre interior, tot i que fèiem reunions i que ens trobàvem online i que va ser, tots en el nostre interior teníem clar que allò no passaria. Vale? Però sí que deixa una llavor, que és l'aprenentatge. Llavors, sí que penso que l'aprenentatge està fet, val? Hi ha un horitzó que no tenim clar però que hi és, i que per tant et diu, hi ha una manera de fer les coses diferents, es pot fer d'una manera diferent, però que el que falta ara és trencar l'estructura típica del que passaria teòricament i canviar-la a l'estructura no sé quina, vale? Però que pugui aguantar aquest democràtic participatiu. Val? Si això passa, encara que sigui molt micro, molt petit, vale? El que fa és que és una experiència d'èxit i les experiències d'èxit es calquen. Per tant, no cal pensar una cosa molt grossa, perquè no passarà. Val? Però sí micro, del micro al macro, del passat al futur. I l'altre, amb ciència, a mi m'agrada molt, ell diu que no hi vinc, en parlaríem. Hi ha una cosa que se'n diu el model sistèmic, vale? Que és un triangle i que el que passa és, el que et diu és, tu no podràs conèixer tots els éssers vius, és impossible. Vale? Però si tu en el teu cap, a mesura que vas creixent, tens un model d'ésser viu, podràs, des del micro, des del macro, des del passat, des del futur, des de l'abstracte, des del concret, crear, vale? El teu model que t'ensenyi, te dongui coneixement, puguis donar resposta a preguntes. I penso que a nivell d'aprenentatge democràtic s'ha de poder fer el mateix. És a dir, tu has de tenir un model sistèmic que t'asseguri els 3 vèrtexs, vale? I que després sí que et serà fàcil aplicar-lo a Reus, a Valls, a Santa Pau. I això sí que jo penso que és una cosa que el FEM Garrotxa pot fer. Més que acabar amb tots aquells indicadors que estan aquí dintre, que això ho veig difícil. Tot i que la recerca d'indicadors per mi és superimportant. Per exemple, és un dels problemes greus que jo veig que tenim a l'educació i que tenim a la política, que treballem amb uns indicadors vells. I si tu tinguessis indicadors socials, probablement faries coses diferents. Ho sento, els hem convidat a conversar i ens van parar. Bueno, no, ja està.
Ja hem acabat. No, jo amb això que estava dient-li ara, dir simplement que el que jo crec, insisteixo, el que per mi és rellevant de tot aquest procés, més que el document en si, que és veritat que jo crec que l'executarem, si és que l'executem en el millor dels casos al voltant d'un 30% o d'un 40%, no pas més, però ja està pensat i estructurat perquè sigui així. O sigui, aquest document té, el més important per mi a tot aquest procés és la metodologia. I la metodologia que hem generat és una metodologia que permet l'avaluació, el canvi, l'adaptació permanent i constant a les realitats que vagin vinguent. O sigui, dit d'una manera estranya, el fet de que haguem hagut de fer tot això al mig de la pandèmia ens ha ajudat a veure que les incerteses són molt grans i que la incertesa de la pandèmia ningú hi comptava. Nosaltres, durant la meva vida he hagut de fer plans de previsió de moltes coses, però mai s'havia acudit que tindríem una pandèmia. Resulta que quan ve la pandèmia la ONU ja feia anys que ho deia, l'OMS ja feia anys que ho deia i no escoltàvem, però bueno, en tot cas jo no ho havia sentit, no ho havia escoltat. Pues si inundacions, que si terratrèmols, que si no sé què, però no pandèmies. Bueno, però les incerteses existeixen, la incertesa del canvi climàtic existeix. Bueno, pues hem d'aprendre a com viurem amb aquestes incerteses. Aquest projecte del Fem Garrotxa jo crec que permet adaptar-nos a les incerteses, perquè el que permet és avaluar. I avaluant, tu dius, ostres, aquests reptes que ens havíem proposat doncs no compleixen amb els objectius, o fins i tot fins els objectius ens han canviat. Doncs canviem els objectius, canviem les accions, canviem el que hem de fer perquè ens hem d'adaptar a una altra cosa. I això ho fem entre tots, i ho fem d'una manera col·laborativa. I per mi aquest és el valor de tota aquesta història, no sabria explicar-ho d'una altra manera. L'Èrica vol intervenir. Moltes gràcies, moltes i moltes. També hi ha un repte, però igual això ho podem parlar després quan tanquem amb la musiqueta, però hi ha més de 20 projectes que han nascut gràcies al Fem Garrotxa, que ara estan, l'exemple de jutges de pau, no? Però estan passant encara una mica massa invisibles. No? I aquí jo crec que és aquest repte o reclam a tothom, no? D'agafar la corresponsabilitat de debò. No? Aquí també una altra dada, simplement volia compartir dades. Hi havia, durant eleccions municipals, a 9 municipis van comentar i van vincular les seves propostes al Fem Garrotxa. I això per nosaltres és un indicador molt important. El que no saben aquests 9 municipis és que un dels propòsits del Fem Garrotxa és que passarem llista i comprovarem si realment la seva vinculació s'ha fet o no s'ha fet. Perquè, insisteixo, s'ha acabat de discutir i de parlar al vent. Això va d'una altra cosa. I deixeu-me dir, ja només això, abans aquí han estat els 3 alcaldes amb els consells de poble. Els consells de poble, en el fons, formen part d'aquesta estratègia. O sigui, els consells de poble, imaginem-los com a nuclis de condensació. Imaginem-los com la llavor que ha de facultar aquest canvi del com. Si aquests pobles que tenen consells de poble, que en general són els que estan implicats amb el Fem Garrotxa, amb aquesta visió més participativa i més de canvi de la governança, això anirà fent i farà com una bola de neu. Tenim pressa, nosaltres no ens presentem cada 4 anys a unes eleccions. Tenim una vida, alguns ja menys, però tenim una vida. I aquesta vida l'hem d'anar passant i hem d'anar-ho fent una mica millor cada dia. Jo crec que aquesta és l'essència de tot això. Costa molt d'explicar això al president del Consell Comarcal o a un alcalde, de dir, i què quedarà d'aquí 4 anys? Probablement no gran cosa. No gran cosa. El pròxim mandat en tornarem a parlar. I hauríem de mirar d'anar fent camí de mica en mica. De moment sembla que el que més els interessa als alcaldes és tenir l'observatori, perquè els dona informació sobre com s'està movent la realitat. Ja és un primer pas. Si això serveix per anar canviant criteris. Ara sí. No ens quedem amb la part negativa de que no podrem avançar, i sí que quedem-nos amb que hem après a treballar de manera una mica diferent. Ens hem posat en contacte amb persones que potser
no haguéssim parlat mai, perquè cadascú estava en el seu sector de la galàxia, i que continuarem treballant, i que el pla no és nostre, sinó que és de tots, i que esteu superconvidats a treballar per la vostra comarca al final. Deixeu-me dir, ja sé que sóc un pesat, però deixeu-me dir que ho ha dit l'Aïta en un moment així com de passada, com aquell que no diu res, però quan un vol avaluar, quan un vol poder dir si les coses van millor o van pitjor, no us podeu ni imaginar la dificultat que hi ha per tenir dades certes, comprovables i mantingudes. Val? Nosaltres vivim en un país que té una adversió d'urticària a l'estadística. Quan passen 3 anys seguits comptant una cosa d'una determinada manera, ho canviem, no fos cas que ens hi acostuméssim a comptar-ho d'aquella manera. I això fa molt difícil poder tenir resultats de l'evolució i de l'aplicació de les polítiques o els resultats de l'aplicació de les polítiques a la realitat. Però bueno, en això estem. Hem set capaços de buscar indicadors o de generar indicadors imperfectes, que és el més imperfecte que tenim els indicadors, per cada un dels 339 propòsits més els 79 reptes, una feinada, i els estem intentant posar amb solfa, amb les dades existents, considerant que és millor una bona aproximació que no tenir res.